He pensat que per entendre la importància de les idees en la producció necessitàvem fer un experiment i per fer-lo necessitem l'ajut de dos experts en tecnologia i per això estem aquí. Per fer l'experiment, però, necessito que em deixis el teu iPhone. Me'l deixes un moment? Jo et vaig deixar l'iPhone? Sí, un moment. És un moment. Però és que em fa por. No te'n fies de mi? Doncs no, no me'n refio gens. Sí. Sí, doncs bueno, mira, relativament. Depèn de què vulguis fer. El que farem serà agafar aquest iPhone i trinxar-lo. Perquè... No, sí. El meu no. Tens alguna manera d'agafar l'iPhone i destruir-lo totalment? O sigui, que no que quedi... Sí. Però ha de ser el meu, el que hem de destruir? Sí, bueno, qualsevol, aquest ja va bé. Sí, aquest és un com qualsevol, no? Aprendré alguna cosa, almenys. Aprendré alguna cosa, encara que ho destrueixis. Sí, a veure, la ciència té un cost sempre per aprendre quan s'ha de pagar, i avui et tocarà pagar tu. I el cost soc jo, el cost. Sí. Com es pot trinxar, això? Bé, el desmuntarem, però fins a l'enèsima partícula. I això ho farem amb aquesta màquina de precisió, que no és res més que una batedora. Ara penses batre un iPhone? Sí. No, si només em faltava el professor Tornassol. Que no ho heu fet mai? Jo no. No. Doncs però jo tinc molta curiositat. Sempre és bon moment per començar alguna cosa. I ha de ser el meu, de veritat, que ha de ser el meu. Sí. No em portes tu d'iPhone? Sisplau. Ulleres? Sí. No passa res, però sempre va bé anar protegit. Esteu preparats? Vinga. Home, Rafael, no cal que el tiris, tampoc. Però si l'has de trinxar... Molt bé. Doncs ja... El tenim aquí i anem a veure què passa. No sé si la riquesa són els diners, són els productes o són les idees, però jo em quedaré sense cap de les tres. Bé, crec que ja n'hi ha prou, eh? I ara no passa res, però no respireu. I aquí tens el teu iPhone. L'iPhone 7? Sí. Ara estem d'acord que això és, diguem, tots els materials, totes les coses físiques que hi havia dins d'un iPhone, no? Sí. Tot això és un iPhone, sí. Fa uns minuts era un iPhone. Sí, era un iPhone. Ara, diguem, intenta ampliar la foto o trucar, aviam si surt la Siri... Bueno, de moment he perdut el teu número, que deu estar per aquí, però no, clar, no fa res. Oi que no passa res? No, i en canvi, els materials són idèntics, no? Sí. Són els mateixos materials, que fa un moment era un iPhone, ara mateix és el mateix material, però no serveix per res, no? De fet, m'agradaria saber quan val això, saber quan val... Quan val, doncs hem d'analitzar quins materials són, no? Perquè cada material té el seu preu. El que farem serà mirar quins materials hi ha aquí, mirar el preu, mirar quan val aquesta pila de pols, no? Molt bé. Hem fet treballar de balena tots els tècnics de la Universitat Politècnica de Catalunya i us porto resultats. El primer que hem fet és pesar el mòbil i ens ha sortit el material que hem recollit, 130 grams. 130 grams. Sí, d'aquests 130 grams, dir-vos que el majoritari era plàstic, hi havia uns 70 grams de plàstic, que 21 cèntims. El preu que té el plàstic, això és 21 cèntims. Dir-vos que llavors, com a metall, hi havia sobretot de rellevant l'alumini, uns 14 grams d'alumini, que els 6 euros quilo que ens costa l'alumini aquí, doncs parlem de 8,4 cèntims, no més. Plàstic, alumini. També hi havia la pantalla, vidre i algun altre material ceràmic, que uns 30 grams, que en números rodons també són uns 30 cèntims d'euro. No pas més. I després de metalls, de tota una sèrie de llista de metalls llargues que hem trobat, coure, hem trobat cinc, cobalt, ferro, níquel, or... Or? També. Hi havia or? També hi havia or. Aquest el puc recuperar, jo? Bé, els metalls pensa que pesaven 16 grams, però a l'or t'haig de dir que no arribava a la mil·lèsima de gram. I això traduït... Bé, els metalls que teníem, doncs, un preu mitjà de 50 euros quilo, doncs tens 80 cèntims, i aquest or, doncs, a un preu de 50 euros gram, tens 4 cèntims.
És igual, se'l quedin per 4 cèntims. 4 cèntims d'or a cada iPhone, eh? Sí. Està bé. Llavors, doncs, sapigueu que tot això plegat sumava 1,40 €. 1,40 €? Fixa't el que hem fet. Teníem un iPhone que servia per trucar. Tenia jo un iPhone. Que era un conjunt de materials, que hem vist ara quins són. Els materials sols no t'han servit ni per trucar, ni per jugar als Angry Birds, ni per res. I el preu de tots aquests materials no arriba a 2 €. L'iPhone, si vas a la botiga i el compres de nou, val 800 €. No? Per tant, la pregunta és com hem passat de 2 €, de 1,40 € a 800. Aquí ja s'ha de posar el preu de la mà d'obra, perquè això ho ha fet gent, no? Si calcules l'estona que es tarda a posar tots aquests materials junts, no és massa estona, et sortiran també un parell o 3 €, perquè es tarden minuts. I, per tant, tota la diferència entre el cost material de l'iPhone i el preu de l'iPhone, el que realment té valor, el que realment acabem pagant, no és ni els materials ni els salaris, sinó la suma de totes aquestes idees.